El certamen, que té per objectiu donar visibilitat als avenços de les cures infermeres i que se celebra anualment per commemorar el Dia Internacional de la Infermeria, arriba a la seva 25a edició amb dos premis, a la reducció de les lesions cutànies a la UCI i millorar l'estada durant l'ingrés controlant les infeccions. Bueno, pues imagínate, de tener lesiones, de tener heridas en pacientes, como he dicho, incontinentes o de, bueno, o de otras, por otros problemas, a poder reducirlos, o sea, quiere decir que es calidad, ¿no?, para el enfermo, el que tú no produzcas más iatrogenia, ¿no?, que no evites estas complicaciones que se dan durante el ingreso. Hem millorat, ¿no?, l'estada i la vivència del pacient dins de l'àmbit hospitalari, ja que ja no està aïllat i ja està, i pot té un ingrés normal, però garantint un bon control de les infeccions dins de l'hospital. Un total de 22 treballs han estat admesos en aquest certamen anual que va néixer amb la voluntat de promoure la recerca entre els professionals d'infermeria de l'entitat. L'entrega de premis, on s'ha debatut sobre la possibilitat d'obrir el certamen als hospitals del Vallès, ha finalitzat amb l'entrega de diplomes. Les guanyadores han rebut un premi econòmic de 3.000 i 1.400 euros per al primer i el segon projecte, respectivament.